Pokoknya di lari itu lebih cepat lagi. Bagus ya. Kalian harus ke pasar yang lagi nonton dulu. Sembla molt a l'entrenador amb el taller de juntar el cantador també. Un àrbitre. Sí. Que són així, rotllo... Porta aquesta melena, així, rara. La nàpia aquesta. Ostres, són molt iguals, molt, molt. Hola! Ara encara no podem fer vlogs indirectes, però almenys quan llegiu ara estava prohibit. Això no, però em refereixo vlogs en plan anar a bloquejar, els podem fer. I això també el bàsquet és tan avançat, és molt xulo. Sí, es situa, sí. I li agrada fer ajudes, li agrada. És a dir, tots els atacs sentiràs el Martí demanant-li. Però és que és l'únic, eh? És que és el que s'ha de fer, eh? I mira endavant quan defensis, ostres, que m'he preparat. Ai, que grau. Mira, Martí. Oh, que bo. Que bo, l'aquesta jugada. Vale, vale, bé. Que han de fer la jugada de la seva vida, eh? Jugat bé, jugat bé. Saps? La mouen molt bé. Clar que és fàcil amb aquests nens, però bueno. Si semblen millor que això, no? Bueno, però... Això juguen aquí. Thank you.
lo enseñaban en el grupo. Mira Martín, no puedo ver. Ábrela. Ahora, a ver, buena Martín. No tan més bo, eh? El que no és molt bo. És el típic petitet, però... Però ràpid, ràpid. Sí. Ei! És bona, eh? Molt bé. Molt bona. D'aquí dos anys, potser el Pablo juga a les 9 del matí i el Martí a les 11. Les escoles tot el matí.